La nostra terra guarda la memòria del treball de les generacions passades, les pràctiques, els temps i els valors. La importància de preservar la vida i els béns comunals per tal de mantenir l'equilibri. El seu llegat ens inspira. La Fundació Emprius treballa per facilitar el relleu agrari mitjançant la cessió de terres, masos i eines a projectes comunitaris que busquin una transformació social. Ajudem a dibuixar el paisatge, gestionem els recursos naturals de forma respectuosa i aixequem infraestructures col·lectives per la sobirania alimentària i una producció sostenible. Impliquem les persones en la presa de decisions i combatem el despoblament del món rural. Apostem per una vida més plena. Recuperem la cultura comunal. Preservem el patrimoni rural català. Combatem l'acaparament de terres, evitant que caiguin en mans d'especuladors. Fomentem el relleu agrari digne. La Fundació Emprius pot dur a terme aquesta tasca gràcies a les donacions fetes per persones que estimeu el patrimoni i voleu preservar els seus usos tradicionals. Ens cal gent com tu. Creem junts un món més just i sostenible. Bones, benvingut i benvinguda a aquesta breu introducció a la guia que presentem conjuntament amb Prius per tal de donar-vos eines i coneixements per com poder portar el vostre projecte de cooperatiu en cessió d'ús a una masia o una casa rural que s'ajusti a les vostres necessitats. Fem unes breus presentacions. Estel, si vols començar. Jo soc l'Estel Jou, sòcia fundadora d'Am2 Arquitectura. Som un estudi d'arquitectes que ens dediquem bàsicament a la rehabilitació i obra nova, però també fem projectes d'habitatge cooperatiu. I bé, en col·laboració amb la Clara i l'Adela, l'Òscar i la Txell, hem fet la redacció d'aquesta guia que us presentem avui. Jo mateixa soc la Clara, també soc arquitecta i treballo en fer recerca sobre com poder escalar cooperatives d'habitatge, com poder escalar projectes comunals a través de tecnologia distribuïda i sistemes distribuïts. I jo soc l'Adela Geli Anticó i soc arquitecta també i estic especialitzada en planejament urbanístic, és a dir, totes normatives aplicades al creixement dels pobles, de les ciutats, al territori i també en patrimoni. Doncs en col·laboració amb Prius hem pogut presentar aquesta guia per ajudar-vos al que us dèiem, a que tingueu eines per poder adaptar els vostres projectes de convivència a entorns rurals. Hem estructurat aquesta sessió d'avui amb una breu introducció, on fem aquestes presentacions i objectius, us expliquem què és el règim urbanístic del sòl i veiem quin és l'encaix de les cooperatives d'habitatge en cessió d'ús, sobretot en sòl no urbà, que és el que normalment ens aplica quan estem treballant en aquests àmbits. Parlarem també de quins són els agents implicats i quines accions cal desenvolupar. Aquesta sessió va estar gravada en directe, on vam poder tenir les preguntes de la gent que va participar. Aquí és una regravació només amb la part més teòrica. Abans de començar, també agraïm a Fundació Emprius per el suport que ens ha donat i per aquesta aventura de fer que aquestes eines i el que us explicarem arribi a més gent. Per poder facilitar aquestes estratègies per projectes, ajuntaments locals i veïnes per impulsar habitatge cooperatiu en cessió d'ús al món rural. Pel que fa als projectes, com us dèiem, és saber detectar quin és l'habitatge rural d'acord a les vostres necessitats i projecte de convivència, i a partir d'aquí us acompanyarem a saber com i quina és la documentació que cal que reviseu.
Pels ajuntaments, molts cops ens trobem que són ajuntaments molt petits, disposen de pocs recursos i, per tant, però tot i així es pot facilitar la creació de cooperatives d'habitatge en cessió d'ús al poble i arrelar joves a la població o acollir persones noves per tal de mantenir vius aquests pobles i el món rural. I a les veïnes dels pobles que disposeu de propietat, encara que sigui abandonada, també tingueu clar quines són les eines que poden facilitar per part vostra la creació d'aquest habitatge cooperatiu en les vostres propietats. Comencem. Una breu introducció sobre què són les cooperatives i concretament puntualitzem, més important, en cessió d'ús. L'habitatge cooperatiu en cessió d'ús és un model d'accés a l'habitatge que es basa en organització cooperativa sense ànim de lucre i amb un clar objectiu que és aconseguir habitatge estable, assequible i sostenible per les persones que són sòcies d'aquestes cooperatives. Tenim que l'edifici i les terres són de propietat col·lectiva i, per tant, les sòcies d'aquesta cooperativa són les que tenen el dret de fer ús, d'utilitzar aquest habitatge i aquestes terres de forma indefinida, fins que la cooperativa ho decideixi. Llavors, això com es paga? Es fa a través d'una aportació de capital inicial que retorna el dia que la sòcia decideix marxar d'aquesta cooperativa i al seu torn n'entra una altra nova i a través d'una sèrie de quotes mensuals. Com us deia, parlem de propietat col·lectiva, aquests són com els 4 conceptes més clars de les cooperatives d'habitatge en cessió d'ús. Propietat col·lectiva a través de la vinculació d'aquest mecanisme legal de la cooperativa d'habitatge en cessió d'ús. El dret d'ús és el que ens permet que les usuàries puguin fer servir aquests edificis o aquestes terres per viure-hi i això ens permet estabilitat. Per què? Doncs perquè si la cooperativa compra un habitatge, un immoble, aquesta estabilitat és a temps indefinit, fins que la cooperativa decidís deixar la continuïtat del projecte o traspassar-lo, per exemple, a un altre grup cooperatiu. En el cas que fos cessions directes, per exemple, a propietaris, aquest dret d'ús seria fins que el contracte es venci. Normalment aquests contractes també són a llarg termini, estem parlant de normalment més de 10 anys, per tant, tenim més estabilitat que no passi com comparem amb altres models d'accés de l'habitatge. Què més? Tenim gestió col·lectiva, o sigui, totes les persones residents són sòcies usuàries de la cooperativa, per tant, estem dient que és una organització col·lectiva, participativa i generalment no hi ha intermediaris. Són les sòcies que controlen, gestionen, decideixen sobre com es gestionen els recursos, el patrimoni i quin és el futur també de l'organització. Per començar a aterrar una cooperativa d'habitatge en cessió d'ús al territori, hem de tenir molt clar aquesta és com la base, hem de tenir molt clar quin és el règim urbanístic del sòl. Per tant, implica considerar quina és la normativa que afecta cada terreny, a cada edifici, per veure les normes urbanístiques de cada municipi. Cada municipi és diferent. Llavors ens trobarem que hi ha municipis, sobretot els que són més petits, que funcionen amb normes subsidiàries, per tant haurem d'anar a buscar aquestes. I els municipis on ja s'han passat el que és el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal amb la seva documentació derivada, haurem d'anar al POM. Per tant, depenent de quina és la documentació que tingui vigent cada municipi, normes subsidiàries o POM. I a partir d'aquí trobarem quina és la classificació urbanística del sòl en el terreny o en l'immoble que ens interessa. Com a grans trets es classifiquen en sòl urbà, sòl urbanitzable i sòl no urbanitzable. Quan parlem de masies en entorns rurals, la majoria del temps estem parlant de sòl no urbanitzable. I de fet, aquesta guia està enfocada a això, el sòl urbanitzable i d'alguna manera com desfilar o fer entendre quines són les complexitats que ens trobem a nivell legal en sòl no urbanitzable i com a través d'algunes estratègies podem aplicar i executar els nostres projectes cooperatius. Si ens trobem amb sòl urbà o amb sòl urbanitzable, el procés serà molt més fàcil.
Vale, doncs ara agafo jo el relleu a la Clara. Com us deia, soc arquitecte especialitzat en planejament urbanístic i llavors agafant el fil de que comentava la Clara, en sòl no urbanitzable, els projectes que volem desenvolupar doncs, tenen una tramitació normalment més complexa perquè la pròpia definició de sòl no urbanitzable implica que no s'hi pot construir a no ser que siguin uns usos vinculats expressament doncs, a un ús agrícola, ramader, forestal o rústic, que són els propis de sòl no urbanitzable. No? Llavors, en aquesta diapositiva podeu veure això que us explicava, què pots construir, les edificacions necessàries per aquests usos que us comentava. O bé, doncs, rehabilitar les construccions existents que ja tenen un valor patrimonial o un valor històric, és a dir, les masies i cases rurals. Llavors, lògicament, la llei diu que hem de preservar el patrimoni, llavors això, com que era un ús habitatge, ho pots continuar mantenint com a habitatge. Llavors, la conclusió és, sòl no urbanitzable pot haver-hi habitatge, però molt restrictivament i amb condicionants. Les cooperatives d'habitatge, lògicament, impliquen edificació i llavors, doncs, aquí com encaixen en aquests criteris que us comentàvem del sòl no urbanitzable? Doncs les masies és una solució bastant idònia perquè són elements, com us dèiem, interès històric, patrimonial i social, per tant, es poden rehabilitar. El que passa que, històricament, eren unes edificacions d'ús unifamiliar. Per tant, la llei de normal no et deixa fer un plurifamiliar. Llavors, doncs, què podem fer si només pensant en termes de cooperativa d'habitatge, si no pots fer plurifamiliar, quines opcions tens? Doncs pots fer un format comunal, és a dir, legalment continua sent un sol habitatge, però tu, com a cooperativa, doncs, llogues o fas contractes de cessió d'ús de diferents habitacions. La segona opció que tindries és fer una divisió horitzontal, que aquí ja ens n'aniríem, ja és un terreny una mica pantanós, perquè hem d'anar a mirar la normativa urbanística, que és diferent en cada municipi. Per tant, per tot arreu no serà el mateix. El que sí que és bastant comú a efectes de normativa urbanística és que les masies es deixen dividir, però no pas en moltes unitats. És a dir, si té molta superfície, normalment sí que les deixen subdividir en més unitats, però al mínim acostumen a ser uns 100-150 metres quadrats. I a vegades inclús diuen el primer habitatge que subdivideixes, doncs el principal ha de fer 300 metres quadrats. Us dic així uns valors perquè us en feu una idea. Llavors, doncs, és molt important mirar aquesta normativa, que el que us posem aquí, que normalment es desembocarà en un número limitat d'habitatges, no podràs subdividir com si fos un pis que pots dir, mira, pisos de 60 metres quadrats. No, aquí hauràs de fer 150 metres quadrats, segurament, al mínim. I això, com us dèiem, mirar el mínim de metres quadrats del cos principal i el mínim de metres quadrats de cada habitatge resultant. Quin és el problema? Doncs que si volem fer una cooperativa d'habitatge volem aconseguir el màxim de socis per repartir les despeses. Però clar, amb la normativa no podem subdividir amb els habitatges. Llavors, doncs, el problema és que tenim pocs habitatges amb superfícies grosses. Per tant, aquesta divisió horitzontal ens queda una mica estancada, perquè vol dir que hem d'invertir, fer una gran inversió de diners per cada allotjament. Llavors no pots subdividir tant les despeses. I ara aquí anem, no? Doncs, amb aquesta tercera opció que ha obert l'aprovació de la llei o la modificació de la llei d'habitatge del desembre del 2020, doncs inclou una nova modalitat, que són els allotjaments amb espais comuns complementaris. Què és aquesta modalitat o per què creiem que és interessant que els ajuntaments la incloguin en el règim de sòl no urbanitzable i què té de diferent respecte a l'habitatge plurifamiliar? Doncs, d'una banda, els allotjaments amb espais comuns complementaris el que permeten fer és treballar amb espais comuns, no? És a dir, que ara podem treballar, en el cas d'una masia, doncs, amb habitacions
I llavors, amb espais comuns, com poden ser els principals de les masies, que són els més interessants, que són, per exemple, on hi ha les voltes, on hi ha les sales principals, doncs aquests espais de gran superfície no té sentit de subdividir-los, perquè trauríem el valor patrimonial i sobretot el que no hem de fer és eliminar el valor patrimonial de les masies. Llavors aquests espais poden ser espais compartits. I llavors aquests espais comuns complementaris. I això vol dir que tu els pots integrar dins la teva superfície d'allotjament privat, perquè el que permet aquest ús és d'allotjaments amb espais comuns complementaris és dins de tenir cèdules d'habitabilitat, però sense haver de fer una divisió horitzontal. Llavors és un mig camí entre divisió horitzontal i un format comunal, no? Que seria el format comunal, però obtenint cèdules d'habitabilitat, que això també el que permet és poder separar els consums de cada unitat i, a més, poder preservar els espais patrimonials de les masies. El que us posem aquí és un ús d'habitatge, per tant, el planejament on et permet l'habitatge unifamiliar, habitatge en general estaria admès. La cosa és si el planejament especifica unifamiliar, no. El que hauríem d'introduir és en aquest sòl no urbanitzable permetre l'ús d'allotjaments amb espais comuns complementaris. Els metres quadrats no és tan restrictiu perquè penseu que ara perquè et donin una cèdula d'habitabilitat, el mínim d'un habitatge ha de ser 36 metres quadrats. Ara, amb aquesta modificació, amb els allotjaments amb espais comuns complementaris, doncs, d'espai privat poden ser tan sols 24 metres quadrats, que ja seria una alcova d'un mas, depèn de quin, doncs ja faria aquesta superfície. I llavors la resta de metres quadrats per arribar als 36 metres quadrats et deixa que sigui la part proporcional dels espais comuns. És a dir, que si llavors tenim un espai comú que són unes voltes de la planta baixa i participem tots, doncs ja arribem de sobres d'aquests 36 metres quadrats. I això no estem en cap cas en un escenari de divisió horitzontal, és a dir, aplicar una divisió horitzontal a una masia vol dir que al final pots acabar venent la masia per parts i s'acaba perdent aquesta unitat de l'element patrimonial. En canvi, amb aquesta modalitat d'allotjaments amb espais comuns complementaris, sempre ja es manté la mateixa propietat, que és el que interessa. Per implementar aquest ús en una masia, no? Quins passos hem de determinar? Doncs, primer de tot, definir el grau de convivència i revisar l'ús de l'immoble. És a dir, seria fer una visita a l'Ajuntament i mirar a veure quina normativa hi és d'aplicació i llavors, segons la normativa que és d'aplicació, podrem saber quines possibilitats tenim i llavors quin grau de convivència ens permet. Si hem d'anar a un format comunal perquè no podem aplicar la modalitat d'allotjaments amb espais comuns complementaris o hem d'anar a una divisió horitzontal, llavors, doncs, això, primer pas, què ens permet la normativa, quin grau de convivència estem disposats nosaltres i a partir d'aquí anem al segon pas. Quines actuacions podem fer? O sigui, la normativa, doncs a partir d'aquí, a partir d'aquests usos, què més concreta, no? Que si podem, quins metres quadrats mínims ens dona, si hi ha un mínim, si hi ha un màxim, i llavors aniríem al tercer pas, que és definir el nombre d'unitats de convivència segons la superfície que tenim del mas i els requeriments mínims de la normativa i també el que nosaltres aspirem com a grau de convivència. I això és el que determinarà al final la viabilitat econòmica del nostre projecte. Aquí tenim en més detall el que ara us explicàvem de tipus de convivència entre comunal, allotjaments amb espais comuns complementaris o divisió horitzontal. D'ús, o sigui, tenim un habitatge comunal o bé allotjaments amb espais comuns complementaris, doncs tindríem diferents allotjaments o la divisió horitzontal doncs ja seria això, com dividir la masia per parts completament. Els graus de convivència és la part important, no? Aquí veieu, doncs, un format comunal tindràs molta interacció, en canvi una divisió horitzontal parteixes directament en part la masia
i el grau de convivència és gairebé inexistent, només arribar a la masia, per dir-ho així. Respecte al que implica el comunal, doncs no tindrem uns habitatges complets, sinó que tindràs com a independent la teva habitació només, tota la resta serà compartit. En canvi, els allotjaments, doncs tu ja pots tenir uns serveis individualitzats d'habitació, petita cuina, bany, i llavors, si, per exemple, la biblioteca o l'espai de taller de bicicletes o el safareig, tot això ho pots tenir com a extras espais comuns compartits. O sigui que la convivència és més intermitja. I llavors, en una divisió horitzontal, doncs ja automàticament no tens cap vincle amb les altres persones. Respecte a les instal·lacions, els que us comentava, pots tenir compte amb els allotjaments, amb espais comuns complementaris, pots tenir diferents comptadors, cosa que no pots tenir amb el format comunal, però bueno, amb la divisió horitzontal lògicament sí. La cèdula d'habitabilitat, que també és un altre tema important a efecte de gestió de contractes, doncs pots tenir, amb els allotjaments, pots tenir una cèdula per cada apartament, igual com amb la divisió horitzontal, en canvi amb el format comunal no estàs lligat només a una cèdula d'habitabilitat. Cas 2, valorar quines actuacions podem fer en cada cas. Doncs el que us comentava, tenim la volumetria d'una masia, normalment en la normativa urbanística sempre s'acostuma a grafiar el volum principal, és a dir, el cos més antic, i respecte a les ampliacions que es van fer als segles posteriors. Llavors, estudiar la normativa ens permet saber a cada construcció que tenim què podríem arribar a fer. Comencem pel principi, o sigui, podem tenir una masia, una casa rural o una ruïna. El que hem de saber principalment és si es permet l'ús d'habitatge o no es permet. Per saber si es permet l'ús d'habitatge haurem de veure si, com us deia, hi ha recollit l'allotjament amb espais comuns complementaris o bé defineix l'ús d'habitatge en general, i llavors doncs, demanar assessorament a l'Ajuntament per veure si realment hi ha l'habitatge, doncs quins documents es demanaran. Normalment serà directament el projecte tècnic per fer l'obra. Si no es permet l'ús d'habitatge, això també podem parlar amb més seguretat, doncs podem parlar amb el tècnic de l'Ajuntament, i si directament ens diuen no s'ha admès l'ús, doncs hem de buscar un altre immoble. O bé, si és un habitatge que té unes consideracions patrimonials, doncs valorar com és, quines són les causes perquè justament en aquest no s'ha admès l'ús d'habitatge. Pot ser que sigui perquè està molt en ruïna, perquè normalment en ruïna, si no es conserven dos murs que fan 90 graus, amb una alçada d'uns 2 metres, doncs no s'acabaria admetent que és un edifici amb possibilitats de rehabilitar, sinó que ja està tan enrunat que no hi ha possibilitats. Llavors hem de tenir en compte si és una construcció històrica o no històrica en les construccions annexes, no? Perquè en la volumetria principal normalment no hi ha dubte. On hi ha el dubte? Doncs on són pallers, on aquella construcció que té els murs de pedra amb el teulat d'uralita, aquí podem fer habitatge o no podem fer l'ús d'habitatge. Doncs això normalment els catàlegs de masies ja ho defineixen, en el cas que hi hagi catàleg de masies, o si no hi ha catàleg de masies, s'haurà d'anar per una altra tramitació més específica, que són els projectes d'actuació específica. I en allà nosaltres haurem de justificar el per què aquesta construcció és històrica o no és històrica. I per què és important justificar això? Doncs perquè si és històrica, usualment es permetrà l'ús d'habitatge. Si no és històrica, no es permetrà l'ús d'habitatge. És a dir, si tenim un cobert de rajol més el teulat d'uralita, no s'hi permetrà l'ús d'habitatge. Perquè això ja es veu que deu ser dels anys 60, 70, faig una suposició. Doncs si es permet l'ús d'habitatge, doncs haurem de valorar a quin model de convivència ens encaixa amb les superfícies que tenim, quins usos tenim a la normativa, i llavors demanar la llicència a l'Ajuntament, com dèiem. Si no es permet l'ús d'habitatge, doncs ja sabrem que allà no podem desenvolupar un projecte. Llavors, clar,
això és important perquè si tenim una masia, doncs la viabilitat de l'operació serà millor si tenim més allotjaments. Llavors, si les construccions annexes no són històriques, no podrem comptar en allà de fer habitatge. Això és important de definir, a veure quina superfície nosaltres podem tenir per actuar. Doncs llavors també podem trobar-nos amb casos com explotacions ramaderes o xalets de construcció dels anys 50 en endavant. Normalment les construccions històriques es consideren les anteriors a l'any 50. I llavors, doncs, sí, clar, si trobem explotacions ramaderes i xalets implantats legalment que no són ús d'habitatge, segur que tampoc pots fer ús d'habitatge. I si hi ha actualment un ús d'habitatge, és important saber si és legal o no és legal aquest ús d'habitatge, perquè hi ha edificacions construïdes sense llicència en zona urbanitzable que mai podran ser considerades d'ús d'habitatge perquè no s'han fet amb llicència. Per tant, si són legals, si es van construir amb llicència, podrem mantenir aquest ús d'habitatge, però no el podrem ampliar perquè són construccions noves. I llavors doncs, podem demanar un projecte a l'Ajuntament per rehabilitar, per reformar, però no per ampliar la superfície. I si no és legal l'ús d'habitatge, doncs la situació d'aquestes edificacions és que queden fora d'ordenació i només pots fer les mínimes obres de seguretat, no? Perquè no passi cap accident greu. Vale. I llavors ja aniríem al pas 3 de definir aquest nombre d'unitats de convivència. Lògicament, a la forma comunal, doncs, una habitació, una unitat de convivència, perquè podrem tenir-ne segons les habitacions, en podrem tenir més, però clar, vol dir que haurem de compartir no tindrem cuina independent, no tindrem lavabos independents, i amb els allotjaments amb espais comuns complementaris podrem tenir, segons el nombre d'allotjaments que podrem tenir, serà el que ens determini el compliment de la llei d'habitatge, que és això que us deia, uns 24 metres quadrats per les unitats separades, tenint en compte que llavors has de tenir disponibilitat per arribar als 36 metres quadrats, doncs sumant la part proporcional dels espais compartits. I la divisió horitzontal, doncs, pots tenir un habitatge segons la normativa que hi hagi d'aplicació en el municipi, que compleixis aquests metres quadrats mínims i màxims, que normalment seria això, el principal uns 300 metres quadrats i els altres complementaris mínim uns 150 metres quadrats, o sigui que són superfícies ja bastant importants. Les superfícies, també lligat amb el decret d'habitabilitat, doncs amb el format comunal seria d'aplicació la normativa en tot l'àmbit, o sigui que no ens implicaria gaire restriccions perquè al final una habitació, mentre es compleixi el mínim de 6 metres quadrats, ja tens una habitació. El que passa que, clar, només tindries una cèdula, o sigui, no podries establir contractes per habitacions, o hauries de fer a través d'un altre format que no fos vinculant amb cèdula d'habitabilitat. Llavors, amb els allotjaments amb espais comuns complementaris, la superfície vindrà determinada per això, per el que us comentava, no? De complir la llei d'habitatge, aquests 24 metres quadrats independents, i llavors a la divisió horitzontal simplement seran com habitatges normals, o sigui, el mínim, el compliment de la llei d'habitatge que estem habituats. Ja tindrà cadascú la seva cuina, el seu menjador, les habitacions, no hi ha problema. I llavors l'ocupació vindrà determinada per la cèdula d'habitabilitat i llavors doncs el comunal i la divisió horitzontal és l'usual i llavors els allotjaments d'espais comuns complementaris, doncs també segons la superfície de l'habitació doncs hi haurien 2, 3 persones, però bueno, aquest no és un aspecte representatiu en el que ens ocupa avui. Llavors, si entrem en el procés que implica crear una cooperativa d'habitatges, primer de tot, a la guia hem volgut posar també una mica aquest com podria ser o com és
aquest tipus de processos. També remarcant doncs, que sempre és o sol ser un procés molt gratificant i empoderador, però que alhora és una tasca complexa i que realment pot allargar-se en el temps. El procés que ara us faré una pinzellada, que després el podeu trobar a la guia amb més detall, no sempre és lineal, evidentment, no? Les cooperatives doncs, creixen, o sigui, neixen, creixen, després poden ser que tornin facin passos enrere en termes de que gent pugui abandonar el grup, després entra gent nova altra vegada. Llavors, el procés o la línia que ara us explicaré no sempre té per què ser lineal ni amb aquest ordre precís que us explicaré. Doncs perquè cada situació és única, no? I cadascú doncs, l'ha d'adaptar a les circumstàncies específiques del seu grup en concret. En aquest procés de creació d'una cooperativa d'habitatges tenim detectats, diguem-ne, com cinc blocs del procés. Un seria la creació, el següent l'impuls, després la consolidació, materialització i finalment la convivència. Dintre de la creació del grup, doncs, tindríem que hi ha com dos vies de poder fer aquesta unió, diguéssim, en persones. Normalment es fa o bé per grups d'afinitat, en grups d'amics, amigues, familiars o grups que ja es coneixen prèviament, o bé també pot ser que ens sumem a un projecte que ja existeixi perquè tenim notícies de la seva existència, ens interessa la seva manera de plantejar-ho i ens sumem en un projecte que ja està començat a formar, diguéssim. Un cop iniciem i tenim mínimament el primer grup motor, que és qui començarà a impulsar aquesta cooperativa, convé tenir una mica les característiques bàsiques o començar a pactar quines seran aquestes característiques bàsiques de la cooperativa. Per exemple, més o menys quants membres ens imaginem que serem, quins valors principals travessaran la visió i la missió de la cooperativa, també aproximar una mica la zona geogràfica on volem que es desenvolupi el projecte, aquestes coses com més que potser són una mica genèriques al principi, però que ens ajudaran a intentar obrir el nostre projecte i buscar la gent que necessitem en cas que necessitem fer més gran el grup. Perdó. En aquest moment, si el grup comença a tenir despeses associades a la creació de la cooperativa, és convenient o es recomana que es creï una associació per poder tenir, diguem-ne, els comptes clars des d'un inici. Aquest moment pot ser aquí o pot ser més endavant, és quan el grup ho necessita. I a més també convé començar a escollir quins són els professionals que creiem que ens hauran d'acompanyar durant tot el procés. Això no vol dir que sempre hi hagi d'haver externalització de tots els professionals que intervenen, com arquitectes, aparelladors, advocats, economistes. Si algú del grup té aquesta capacitat de fer, es dedica a això o té la capacitat de fer aquestes feines, no és obligatori externalitzar-les, però si no, convé començar a veure quins professionals ens acompanyaran. A la fase 2 seria la fase d'impuls, on ja comencem a pactar o a definir amb més exactitud l'emplaçament on volem que es desenvolupi el projecte. I també convé fer-se preguntes com si preferim rehabilitar o fer una obra nova, per exemple. Per això també determinarà el tipus de persones que s'acosten al nostre projecte. També és el moment de poder començar a parlar temes de funcionament intern, per començar a empoderar, diguéssim, el grup i fer una primera aproximació del reglament de règim intern, que és un document que és intern de la cooperativa, que, per exemple, tracta temes del dia a dia, una mica, de com es realitzarà la neteja dels espais, per exemple, si tenim rentadores compartides, com es faran aquests torns, d'aquí fins a quines com seran les aportacions econòmiques o quin dia del mes es pagarà o no les quotes, diferents temes interns del funcionament. Aquí també convé fer un primer estudi econòmic del grup per veure si estem una mica la capacitat econòmica tant del grup com de cada individu, per veure si som un grup homogeni o hem de veure, en aquest sentit, com plantejarem després la part econòmica i del finançament.
I també en aquest moment podem començar a fer una primera aproximació als estatuts. Els estatuts sí que és un document que ha d'anar a notari i aquí es determinen com les línies generals de la cooperativa, no? De quin és l'objectiu, uns estatuts poden ser més o menys genèrics. Llavors, tot el que no surti en els estatuts convé que surti en el reglament de règim intern. En la part de consolidació, aquí sí que ja haurem de començar a fer una recerca intensa, diguéssim, del solar i l'immoble. Per tant, sí que hem de tenir molt clara la localització de l'immoble, no? Quina zona geogràfica volem i acotar-la i fer una mica, diguem-ne, d'estudi de quins serien els possibles immobles o solars que ens quadren amb el nostre projecte. Un cop tenim això, és convenient valorar i fer un estudi de viabilitat que englobi totes les facetes d'una cooperativa, com l'econòmica, la financera, l'arquitectònica i legal, per veure que realment aquest projecte que estem imaginant és viable. I també perquè en una primera recerca de finançament necessitarem tenir uns números aproximats per veure si realment és viable que ens donguin el finançament que necessitem. En aquest punt, més o menys, també és interessant poder fer ja la constitució de la cooperativa. Per fer la constitució de la cooperativa hi ha d'haver una aportació inicial de com a mínim 3.000 euros, que es reparteixen entre tots els socis que en aquell moment constitueixen la cooperativa. Pot ser de 3.000 euros o de 30.000, però el mínim ja són 30.000. I com a mínim han de ser 2 persones les que fan la constitució de la cooperativa amb l'obligació de que en menys de 5 anys incorporin un tercer soci. En la materialització de la cooperativa, aquí ja sí que estem entrant ja estem comprant la casa, la masia o el solar o l'edifici que hàgim trobat que creiem que encaixa en el nostre projecte. Bé, pot ser que l'estiguem comprant o bé que rebem una cessió d'ús per part d'un propietari, que pot ser o bé privat o bé l'administració. Evidentment, si tenim una cessió, la viabilitat de la cooperativa serà molt més viable que si hem de fer front a una compra, però bé, tenim les dues maneres, diguem-ne. A partir d'aquí ja haurem d'avançar en la faceta de l'arquitectura, haurem de fer un avantprojecte que ja ens encaixarà exactament o molt aproximat les distribucions que tindrem, quantes unitats, tancarem quins seran els espais compartits i amb això podem ja tenir un pressupost de les obres molt més aproximat del que teníem fins ara. A partir d'aquí caldrà anar desenvolupant el projecte arquitectònic fins a tenir-lo tan detallat com perquè es pugui demanar una llicència d'obres i després, posteriorment, començar les obres. Un cop tenim tot el projecte redactat, aquí sí que ja tenim un pressupost de les obres consolidat, o sigui, molt similar al que serà en realitat, diguem-ne, no? O sigui, aquí ja podem veure exactament què ens tocarà pagar cadascun. I per tant, a més, amb aquesta documentació ja estem en disposició d'anar a buscar, d'aconseguir ja el finançament que necessitem. Aquí el que hem de tenir en compte a nivell de sòl no urbanitzable és que les entitats financeres, que sempre solen ser de banca ètica, o sigui que primer, una cosa, que no podrem anar segurament a la banca tradicional, haurem d'anar a la banca ètica, i segon, que normalment en el sòl no urbanitzable no ens donen tant finançament o tanta proporció de finançament, diguem-ne, com si estem en sòl urbà. Normalment es pot aconseguir fins un 70%, quan en sòl urbà podem arribar al 80%. Per tant, això també és una cosa a tenir en compte. A partir d'aquí, si ja ens han donat el préstec, podem començar les obres i un cop tenim les obres tancades podem ja fer aquests contractes que abans parlava l'Adela, de signar el dret d'ús de la nostra part, diguem-ne, de la cooperativa, que serà el nostre habitatge. A partir d'aquí ja entrem a viure
i per tant començarem ja a pagar les quotes mensuals, que són les que ens donen dret a fer ús d'aquests habitatges, i serà el moment també de tenir molta cura de la gestió de la convivència. Conflictes sempre en surten, ja n'hauran sortit durant tot el procés de creació i de materialització i les obres i tot el... Però doncs, en el moment de la convivència, evidentment, no hem de deixar de cuidar d'aquests espais. I després doncs, també iniciarà el retorn del préstec, per tant, en les quotes mensuals ja es reflecteix aquest retorn de préstec. Llavors, per parlar, en la guia també trobareu quins són els agents implicats en quins poden ser els agents implicats en un projecte cooperatiu. Bàsicament tenim 3 grans grups, els ajuntaments, els grups en si i les persones propietàries. Els ajuntaments tenen accions, o sigui, hi ha accions que els ajuntaments poden fer per millorar, no? O per facilitar que els grups cooperatius puguin desenvolupar els projectes. Un d'ells, per exemple, que és el que hem anat estirant tot aquest fil que ens ha explicat l'Adela, és impulsar canvis en la normativa urbanística, incloure aquest ús que us hem explicat, d'allotjaments amb espais comuns complementaris en sòl no urbanitzable i també en sòl urbanitzable, i així ho fem tot més fàcil. També es poden fer, per exemple, aplicació dels recàrrecs de l'IBI a habitatges en desús. A més, poden activar la demanda donant suport, per exemple, tinguent un llistat o un llistat d'habitatges buits en el seu municipi, poder explicar a les persones que busquen habitatge quins són aquests perquè aquesta altra persona o grups puguin fer la recerca pertinent. També poden activar la demanda, recollir l'interès d'aquests grups de persones que arriben dient que a mi m'interessaria formar un projecte en aquest municipi. També fent xerrades o divulgació del model en si, del model cooperatiu. Impulsar també la cultura de la cessió del patrimoni per part dels propietaris, explicant-los com funciona, diguéssim, una cessió d'ús. Tenir disponible també un llistat de professionals que estiguin especialitzats en acompanyar aquests tipus de projectes, o també col·laborar amb altres entitats com pot ser els ateneus cooperatius o agrupacions del territori que tractin, que desenvolupin projectes d'aquest tipus. També poden donar suport econòmic a la promoció. Els ajuntaments tenen la potestat de poder donar bonificacions en els impostos de les obres i dels IBIs fins a un 95%. Llavors, evidentment hi ha tot un procés, però que és viable poder-lo fer. I també poden donar suport tècnic a les promocions que hi puguin haver al seu municipi, accedint a subvencions que cada any destina la Diputació en els ajuntaments per poder analitzar la viabilitat d'implementació de cooperatives d'habitatge als municipis. Els altres agents implicats que comentàvem són els propis grups cooperatius, que també poden activar l'oferta i la demanda, poden contactar amb els ajuntaments per tal d'explicar-los que ells tenen interès en fer aquest tipus de projecte en el seu municipi. També, lògicament, participar en associacions del territori que ja tractin o tinguin xarxa a nivell de projectes d'habitatge cooperatiu. També amb altres projectes o xarxes que treballin al territori, com poden ser grups de consum, xarxes d'intercanvi. També poden crear i participar en xarxes de suport, recollir l'interès de grups o persones properes, impulsar la divulgació i el model a través de la seva experiència en aquest procés, o també directament sumar-se a això que dèiem, altres projectes del territori que ja existeixen. També poden rebre, diguéssim, o facilitar-se ells mateixos un suport econòmic mitjançant la recerca de subvencions i ajudes. Cal considerar la qualificació de les promocions com a habitatges de protecció oficial per poder accedir a algunes de les subvencions que es donen. Això cal assessorar-se o tenir proactivitat en aquest sentit per poder estar al cas de quines són aquestes ajudes que podem arribar a rebre. Per tant, hem de ser proactius en la recerca de subvencions
I també hem de tenir en compte que podem accedir a les ajudes del lloguer per tal de poder pagar les quotes mensuals en una cooperativa. Això, per tenir més informació d'aquest tipus de subvencions o d'ajudes, el que es pot fer és mirar-ho directament o parlant amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya o l'oficina d'habitatge que tinguem més propera i ells ens redirigiran al lloc corresponent. I ja per acabar, els agents implicats, que a vegades potser ens semblen com deslligats de tot aquest procés, però que també tenen una part molt important, que sense, diguéssim, ells difícilment podem trobar l'immoble que necessitem, és la part de la propietat. Si són propietaris que són proactius, en aquest sentit, que tenen ganes de moure els seus habitatges, poden, evidentment, informar l'Ajuntament que es té intenció de fer això i que, per tant, si l'Ajuntament rep la consulta d'algun grup, doncs que podeu oferir el seu immoble perquè, o sigui, posar en contacte el propietari i el grup. També contactar amb professionals del sector immobiliari que tinguin interès o tinguin més sensibilitat en aquest tipus de projectes i que puguin mobilitzar la seva propietat ja de cares, diguem-ne, a buscar una cooperativa d'habitatges, publicar-ho en xarxes socials especialitzades en habitatge cooperatiu. També, això, informant a la gent del poble que té intenció de mobilitzar aquest habitatge. Consultar també el planejament urbanístic que afecta l'immoble, aquests temes que hem anat dient, saber una mica què hi puc fer, també com a propietari m'explicarà o em resoldrà si realment aquell immoble que estic posant a la venda encaixa o no en un grup cooperatiu. I mai descartar opcions, encara que sigui o que ens sembli que l'habitatge està en ruïnes o que no ningú el voldrà, diguem-ne, no descartar opcions. A vegades hi ha grups cooperatius que sí que busquen aquest tipus d'immobles. També hem de tenir en compte que podem transmetre la propietat d'altres maneres, que no sigui només la venda, sinó que també podem fer aquesta cessió que parlàvem. Es pacta amb un contracte, els anys de cessió, i vull dir que queda tot per escrit i és legalment correcte i és una cosa que es fa i per tant no hem de tenir por, diguem-ne, de fer aquest tipus de transmissions, o evidentment també podem fer una donació de l'immoble. Cadascuna d'elles té les seves repercussions a nivells fiscals que evidentment cal valorar i cal estudiar. I, evidentment, també hem de tenir en compte que hi ha potencials penalitzacions econòmiques que ens poden arribar com a propietaris que tenim un immoble buit, efectes fiscals, si tenim una tinença improductiva d'un immoble. Diria que ja està. Fins aquí. No sé si voleu afegir alguna cosa més, Clara o Adela. No, crec que ha quedat ben explicat tot. Sí, estic d'acord. Doncs res, moltes gràcies per escoltar-nos i us animem a descarregar-vos la guia, que la trobareu a la web de Fundació Omprius. Allà trobareu tots aquests temes que hem tractat molt més desenvolupats i ànims amb els projectes.